embogida de tocar. Las tropas felipistas, las de los mateixos borbons que continúan governant, la van escardar y la van dejar sin veu. Y aleshores la va sustituir la Tomasa. Cuando va acabar, la desgraciadamente, malament per nosaltres, el 1714, la campana va morir, va callar, va quedar en silenci. Al cap d'uns anys, després de la repressió, quan la nostra gent ja s'havia anat a l'exili, vam ser el primer gran exili de la història d'Europa, els catalans. Ens en vam anar a l'exili, vam perdre la nostra millor gent, vam patir en el país la gent que s'hi havia quedat de manera tan brutal. Al cap d'uns anys, els forjadors de la ciutat de Barcelona van recordar que la campana estava silenciada i van fer una carta a Felip V demanant poder-la restaurar. Felip V va dir, hombre, la campana és sediciosa. Li va fer un consell de guerra i la va condenar a mort. Ostres. Felip V ha condenat a mort una campana. I amb el coure o l'aram de la campana honorata va fer els canons que van posar a la ciutadella amb els que després es bombardejaria la ciutat. Fixeu-vos, la campana que defensava la ciutat, posada mirant cap a la ciutat per bombardejar-la. Què van fer els forjadors de la ciutat de Barcelona? Van fer el que havien de fer, van desfer-la, van després fer els canons de Ciutadella, però van guardar el batall. I molt de temps després, en èpoques ja de Carles III, van tornar a fer una carta demanant poder restaurar l'honorata i els hi van donar permís. I van posar el batall de la primera campana. Això és Catalunya. Catalunya és... Ens foten, ens massacren, ens reprimeixen, baixem el cap, ens repleguem. Va passar durant el segle XIX, ha passat en el segle XX, dictadura de Primo de Rivera, 34 amb la repressió massiva, la guerra civil, 40 anys de dictadura, pam, sempre és l'obsessió amb Catalunya, ens repleguem, baixem el cap, ens reorganitzem i tornem a tocar la campana. La campana avui al fax, no sé, potser serà massa llarg i m'ho tallaran, no sé si podré... Però no, us ho volia dir perquè a mi m'han dit personalment, no és que ho hagi sentit d'altres, en alguna veu autoritzada de Madrid i Corte, que pensaven que se'n sortirien aquesta vegada amb nosaltres. Ho tenien tot dissenyat. Van dissenyar el que se'n diu la mort sobtada. Van dir, els hi intervenim al govern, per tant no tenen capacitat d'acció política. Els hi empresonem tots els líders polítics, empresonem tots els líders socials, escapcem el moviment social, Assemblea Òmnium i tot el lideratge polític amb els representants del poble de Catalunya i amb aquesta gent tota empresonada, silenciada, aïllada i reprimida, creem una política de terror ciutadana, portem un miler d'encausats, que farà que la gent s'espanti, a part que els ataquem l'economia, la gent s'espanti, i traiem els pantalls del rei, perquè el rei sempre espanta, però si ja no espanta. Espanta una mica la Letícia, de vegades, però això és una altra cosa. Home, no, ja no, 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 ja en tenim tants de borbons que ni un espanta. I anem, no, més que res, que si se'n posa més de coses, no sé, pobra, ja, potser es convertirà en una altra reina, jo què sé, és igual, no sé, és tot plegat en lleig. Per tant, ho tenien tot preparat, teníem preparat per que no tinguéssim ni representació política, ni representació ciutadana, per això està aquí la Carme, no pel que ha fet, no perquè és, pel qui és, per qui és, perquè representava persones, perquè l'estimàvem, perquè és el nostre referent, perquè ha lluitat civilment, democràticament, pacíficament, tres voltes rebel, però sempre des de la pau, des de la bona consciència, des de la bona gent. I per què representava això, estar a la presó, com en Jordi Cuixart, en el cas d'Òmnium? I perquè representaven a la nostra gent, perquè eren els nostres representants, ens els van furtar i van creure que tots anirien a la presó. Se'ls van escapar alguns. I aquests encara els emprenyen, però els tenim a l'exili, que és una altra presó, us penseu, l'altre dia ho deia en Jordi Sánchez, la presó de l'exili és una presó que sembla menys presó, però pot ser molt llarga, i no poden tornar a casa, i no poden veure, i a vegades jo parlo amb el president o amb algun conseller, i em diu ara no, que és l'hora de veure els nens per Skype, clar, els veu un cop al mes, però no van sortint-se'n.
Cuando tú diseñas amb els serveis d'intel·ligència, amb la senyora que hi ha als anys de Santa Maria, amb tota la, diguem-ne, el estat profund, dissenyant de quina manera maten per sempre la infecció catalana, que diria aquell simpàtic ministre, i no te'n surts, perquè, malgrat tot, la gent aguanta, resisteix. Veniu aquí desenes i desenes i desenes de dies, recordeu, alceu la bandera, canteu, crideu, poseu xapes, reivindiqueu i us manteniu alçats, se'ls ha anat en orris tot el que havien plantejat. Encara us diré alguna cosa més. Dins del disseny de destrucció també hi havia fer eleccions controlades per ells i guanyar-les. I ni això. I ni això. Em deia una vegada algú, no hay manera de mataros. Sois com esos bichos. Sí, devem ser una mica, com que molts som animalistes i que som com animalons difícils de matar. En qualsevol cas, escolteu, no penseu, els que tenim encara veu i encara no ens l'han tallada, podem dir moltes coses, però no seríem res sense vosaltres. Cada vegada que vaig a qualsevol lloc noto l'escalf de tanta, tanta gent que deixa la feina, la família, que a les nits se'n va fer sopars grocs, o que fa bufandes, o que fa llaços, o que senzillament reivindica, o va a manifestacions, o lluita, o s'enfada. I sobretot manté la flama forta. I quan ens veu nosaltres diu, ens en sortirem, perquè l'anhel no l'ha perdut i l'esperança tampoc, al contrari. Quan tot això passa, nosaltres ens sentim molt forts. És a dir, la derrota d'Espanya sou vosaltres. No és la presó. La presó ens va empresonar. L'exili ens va empresonar. La nostra gent ens l'han encausada. Però sabeu per què els tenim forts? Perquè hi sou. Sabeu per què la gent que ha d'anar a judici està forta? Perquè hi sou. Sabeu que els que encara tenim veu la usem amb força? Perquè hi sou. Perquè si no hi fóssiu, ens hauríem derrotat. De manera que gràcies per ser el batall de la campana honorata, que cada vegada que l'esquerden i la deixen fònica i la fonen, torna a refer-se i torna a tocar per defensar el país, la ciutat, la memòria, la dignitat i la llibertat d'aquest país. Gràcies. Gràcies a tots.